Comencem, doncs, parlant d'això, de les noves aplicacions que arriben a les empreses. Cada vegada més és bo impulsar les noves tecnologies. Per fer-ho parlarem amb Jordi Grau. Ell és químic i enòleg i adjunt a gerència responsable de la vinoteca i l'assessorament tècnic de l'empresa de vins i licors Grau. Benvingut, Jordi. Hola, gràcies. Per situar una mica la gent que no us conegui, que segurament seran poquets, Vins i Licors Grau és una empresa amb més de 60 anys d'història, ubicada a Palafrugell, i que es dedica a la distribució i venda de vins, de licors i de begudes majoritàriament alcohòliques. Com parlàvem, les empreses cada vegada es van posant més al dia amb el tema de les noves tecnologies, i ara vosaltres heu decidit obrir les portes al món dels dispositius mòbils. Com és que us animeu amb aquesta nova proposta? Bé, això és a partir del 2009, nosaltres creem la pàgina web, grauonline.com. A partir d'aquí veiem que realment funciona el projecte i és una cosa que cada cop va més, i per això vam pensar que la gent cada cop més té la tecnologia al seu abast i els smartphones han pujat molt les seves ventes, i gairebé molta gent, per estadístiques, té smartphone, i per això vam pensar que una manera interessant seria que la gent pogués comprar des del palmell de la seva mà, tenir les 9.000 referències. Ja no només per ordinador, sinó que, clar, molta gent és això, va tot el dia amb el mòbil, i és molt més pràctic no haver d'arribar a casa per fer-ho, sinó que pots estar a la feina, pots estar comprant o pots estar a qualsevol lloc i pots aprofitar per fer-ho on sigui. Exacte, fins i tot gent que pugui estar al restaurant li pot servir com a eina de consulta. Si no coneix un vi, mirar les característiques i veure si el tenim. De vegades està al restaurant i li agrada aquell vi i el pot comprar directament. Directament, ja no s'ha d'esperar a anar a la botiga. Arribar a casa i que no me'n recordo el nom o quin era aquell vi, doncs el comprar directament. Canvia gaire la relació amb els clients? O sigui, una empresa com la vostra, amb tants anys d'història, suposo que tot ha anat evolucionant d'una manera més o menys progressiva, però ara l'arribada de les noves tecnologies canvia gaire la relació de tu a tu amb els vostres clients? Clar, quan vam començar, bé, jo era petit, al principi no hi era, però evidentment, però recordo que quan érem petits els clients venien i els assessoràvem directament i coneixies nom, cognom i quasi bé adreça, fins i tot. Ara què passa? Doncs que el client ja no és de tan a prop, ja no és de les Rodalies, sinó que fins i tot hi ha gent de Londres o de París que ens compra, o d'Alemanya. Llavors la relació és més freda perquè és més distant, però alhora intentem tenir una comunicació, que la gent vegi clarament que quan compra, aquella compra es veu reflexada en un e-mail de resposta dient vostè ja ha comprat, gràcies per confiar, i evidentment hi ha un seguiment de l'enviament i de la compra, i si ens demanen opinió, si tenen un sopar, nosaltres també els hi podem suggerir o recomanar quin vi podrien beure, i llavors en aquest sentit intentem estar pròxim al client perquè entenem moltes vegades que és complicat. Per tant, continuem amb aquest assessorament personal com si anéssim a la botiga, però en aquest cas a través d'internet. Per tant, aquesta relació mitjanament es continuaria, encara que no fos de tu a tu, i fos a través d'això, dels dispositius mòbils. Intentem conservar-la, el nostre esperit sempre ha sigut tenir el client com a eix central, i evidentment intentar assessorar-lo al màxim i estar a prop d'ell, i que se senti assessorat i recolzat en aquest sentit. D'altra banda, en aquesta nova aplicació per als dispositius mòbils, per l'iPhone, què hi podem trobar? Què és tot el que podem trobar a Grau Online? Bé, podem trobar les més de 9.000 referències que tenim, llavors està tot organitzat per denominacions d'origen, de manera que el client pot buscar, si vol un vi de l'Empordà, doncs trobarà aquest vi determinat, tots els vins que tenim. Llavors també tenim apartats d'ofertes, on la gent pot comprar 3 ampolles i emportar-se una quarta gratuïta, o de vegades hi ha promocions més agressives depenent del producte, i també apartats de recomanacions, la selecció Grau que nosaltres oferim als clients, que anem canviant, vins de menys de 10 euros, ara que es mira tant el preu, doncs és important trobar vins amb preus molt més assequibles i que ens donin un plaer com un vi de més preu, I bé, entre altres coses, això és el que podem trobar. Per tant, és això, apostem per donar preus assequibles a la gent, més en un moment com el que estem, que no tothom es pot permetre beure segons quins vins, però d'altra banda també és això, teniu la selecció Grau, que d'alguna manera són el bo i millor que podem trobar, suposo, o que ens podeu oferir. Evidentment, la gent pot triar des d'un vi de 2 euros de consum diari o de menys de l'euro, fins a vins de 6.000 euros l'ampolla. Evidentment que no és l'habitual, però sí que van vendre precisament una ampolla d'aquestes a París, per internet. El que sí observem és que la gent és més experta, la gent realment busca aquelles referències molt especials, molt particulars.
Llavors és quan troben aquestes referències de vegades que no estan enlloc i les compren, no? Qualsevol es pot baixar aquesta aplicació, no cal que ser un restaurant, no cal ser un vull dir, no cal vendre a l'engròs o un professional. Jo mateix, si vull comprar una ampolla, puc anar i comprar-ne una, hi ha un mínim de demanda a demanar, o d'altra banda, doncs, no, qualsevol pots anar a comprar una ampolla, o hi ha un preu determinat, és a dir, hi ha alguna cosa que delimiti? No, això està obert a tot el públic en general, professional o no professional. És una botiga com la física que tenim, però oberta a internet. El tema dels mínims, no hi ha mínims. Podem comprar una ampolla, en podem comprar 100. El que hi ha són els ports d'enviament. Evidentment, per ampolla sortirà sempre més econòmic comprar 100 ampolles que una, no? Llavors és buscar l'equilibri amb el que un vol, el cost del transport i tot plegat, no? D'altra banda, com fem aquest pagament? És a dir, entrem en l'aplicació per mòbil, suposo que hi ha d'haver-hi algun lloc que sigui com un cistell, entre cometes, per anar posant nosaltres. Llavors, la forma de pagament, que a vegades hi ha gent que encara és una mica reàcia a crear o a fer pagaments per internet, poden estar segurs, al ser la pàgina web oficial, això com va? Això vam trigar una mica més a treure-la per tot el tema de seguretat, que fins ara no estava prou ben resolt, però sí que ara hem trobat la manera que des de l'aplicatiu, des de l'iPhone, ens connecta directament a la pàgina web del banc del client, de manera que ell, de manera segura, pot fer una compra amb la seva targeta, li demana el seu codi i és totalment una passarel·la bancària totalment segura, i que la gent posa el seu codi i només pot ser ell qui compra. En tot cas, és el més segur que hi ha. No hi hauria cap problema. Cap ni un. D'altra banda, comprem avui mateix, per exemple, en quant als enviaments, suposo que depèn també d'això, si ho demanem aquí arribarà més aviat que si ho demanen a Londres, però més o menys quins terminis estaríem parlant? Intentem, a veure, si nosaltres fem la comanda avui al matí, per exemple, el que és Espanya podríem tenir-ho l'endemà, 24 hores, d'acord? Si estem parlant de l'estranger, doncs 48, 72, és que també depèn molt de l'horari en què es fa, no? Per exemple, si ho féssim a la tarda no ho tindríem l'endemà, sinó que l'endemà passat. Com més aviat es faci al dematí, doncs més probabilitat hi ha que arribi abans. En tot cas, vull dir, no supera mai, en Espanya no supera mai les 48 hores i a Europa intentem que no superi les 72. Encara que demanem molt de productes? Cap problema. Que això també a vegades és allò que han d'estar en estoc o no... Clar, nosaltres el que no està en estoc ja ho marquem com a no disponible, que no és... Hi ha molt poques coses que no n'hi hagi. Llavors, una cosa a remarcar també que nosaltres tenim les 9.000 referències actives. I són moltes, i en estoc. Sempre pot fallar alguna cosa, però em refereixo que hi ha empreses que no tenen l'estoc ells, sinó que algú altre els hi fa, no? En aquest cas nosaltres som els qui disposem de l'estoc i qui té el producte per vendre físicament a les nostres instal·lacions. Per tant, ho teniu més que controlat amb això, no? Intentem, sí. Perfecte. D'altra banda, suposo que innovar en aspectes com aquest de les noves tecnologies és imprescindible cada vegada més per allunyar-se dels competidors, diguéssim, o ja tothom està molt endinsat en aquest món. Com funciona una mica tot això? Com està el tema d'aquest de la distribució i venda de vins? Nosaltres entenem que renovar sempre és important i és interessant, i sempre és millor anar un pas endavant que un pas endarrere. En aquest cas, en vins i licors era la primera aplicació en iPhone que es coneixia, i dintre les webs podríem dir que la nostra és la que té més referències del mercat, per almenys a Espanya. A Europa hauria de mirar-ho, però a Espanya sí que és segur que és així, i en l'aplicatiu va ser el primer per iPhone i, no ho he dit, però en breu intentarem treure per Android i altres dispositius. Encara de moment no es disposa. La gent que ho vulgui avui encara no ho podrà fer. Més o menys sabeu el termini que les persones que tenen un dispositiu Android podran ja adquirir també els vostres productes? Hem d'acabar de perfilar-ho, i estem treballant, perquè no m'agrada dir una data, perquè de vegades si després s'ha de prorrogar gaire, quan hi ha un projecte doncs sempre surten dificultats i contres, i amb l'estiu entremig nosaltres som una empresa que tenim molta feina a l'estiu perquè estem a la zona fronterera i llavors potser segurament ho posposarem encara l'any que ve. D'altra banda, em comentaves que la vostra pàgina web o la vostra aplicació és de les millors o de les que poden oferir més productes a nivell de l'estat espanyol. D'altra banda, ja heu rebut un reconeixement que us classifiquen al primer lloc dels Premis e-commerce 2012, que representa això d'estrenar
estrenar, encara que ja tot comencés el 2009 amb la pàgina web, doncs de tenir un reconeixement com aquest. Molt contents, perquè és un projecte relativament nou, en vistes a l'empresa que és més antiga, doncs aquest projecte ja ha tingut un primer reconeixement que era a la categoria d'adaptació del comerç offline, que sigui la botiga física, al comerç online. Doncs és l'adaptació i la usabilitat de la pàgina. Vull dir que molt satisfets, evidentment. D'altra banda, els clients potencials, els vostres clients potencials, són gent de la zona, hem comentat que estàveu aquí a Girona, a Palafrugell, o cada vegada hi ha més client internacional que s'interessa pels vins, potser més d'aquí? Bé, ens trobem gent d'aquí de la zona, evidentment, molta gent de la província de Barcelona, que té segones residències o bé estiuejar a la zona de la Costa Brava, de Palafrugell, i cada cop ens trobem més gent estrangera que venen de vacances també i que ens coneixen, i llavors quan arriben al seu país doncs diuen, bueno, podem comprar allà que vam anar i ens van atendre, vam intentar que ens atenguessin bé. I llavors també gent que pel tema dels buscadors per internet busca comprar vino o comprar vino Rioja i troba vins de Licors Grau, o comprar una referència a aquest senyor de París que dèiem, comprar Romanè Conti i surt Grau online. En aquest sentit doncs és les tres vies de clients. D'altra banda, la crisi es nota gaire en un sector com aquest? Estem parlant de, com has dit, oferiu ofertes, oferiu vins o caves o els productes que pugueu tenir a preus assequibles, tant uns sí, els altres no, però es nota o d'altra banda manteniu mitjanament la línia igual que fa uns quants anys? Nosaltres intentem oferir un ventall de producte molt ampli, des dels preus més econòmics, evidentment, i també si algú vol comprar alguna cosa més cara i fer alguna celebració també, sempre amb una política de preus moderada. No tirem per carregar molt els productes de preu ni al contrari. Una línia responsable, sense grans ofertes i sense grans costos, diguem-ne. L'altre cas és poder oferir això als clients, aquest tipus de producte, tot tipus de preus. Estàvem parlant durant tota l'estona d'això de l'aplicació mòbil per iPhone, després per Android. Hi ha nous projectes futurs a Vins i Licors Grau? Esteu treballant en alguna cosa nova més? Bé, ara hem posat en funcionament un blog, que també l'acabem d'estrenar, i evidentment posar en funcionament, consolidar aquests projectes, tant a l'iPhone com al blog. També estem treballant per incorporar el tema del lector del codi QR, el tema de la botiga, perquè la gent pugui anar directament a l'aplicació, a l'adreça web per comprar el producte. Estem treballant en aquesta línia. Tot seria seguir apostant per les noves tecnologies, d'alguna manera? Sí, creiem que, evidentment, els nostres fills ja van, quan els hi poses un mòbil a les mans, quasi en saben més que nosaltres. En aquest cas, crec que el futur va per aquí. I amb això del blog, diguéssim, és perquè preteneu que la gent us doni les seves opinions, us faci consultes. Què seria més, per consultes o per recomanacions, entre cometes? Una mica per tot, però amb la idea d'acostar-nos més al client, el que dèiem, el client com a eix central. Llavors, una manera de tenir una comunicació més fluida és que ell pugui dir la seva, i poder-li oferir i que digui la seva i anar tinguent una comunicació amb ell. Doncs Jordi Grau, de Vins i Licors Grau, moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres i que vagi tinguent molt d'èxit tot això de les aplicacions. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies i fins la propera. Gràcies.